Hola Barcelona, hola, bona gent de la ciutat. Comencen les festes de la Mercè. I són unes festes per gaudir-ne, per passar-s'ho bé. Són unes festes molt relacionades amb la democràcia. Aquesta plaça, la plaça de la Mercè, plaça del meu barri, no existia abans, va existir, es va fer amb la democràcia, amb els primers ajuntaments democràtics. La festa de la Mercè, també, la festa major de Barcelona, es va promoure i és el que és quan la gent va començar a ocupar el carrer, quan van passar, per dir-ho així, del blanc i negre del franquisme al color de la democràcia. I van venir els correfocs, i van venir els pirotècnics, i van venir els geganters i els castellers, i va haver una explosió de joia i de voler compartir el carrer amb civisme, però amb alegria, la festa de tots. I que ens plogui poc, perquè diuen que sol ploure per la Mercè, entre altres coses perquè Santa Eulàlia, l'altra copatrona, quan va quedar desplaçada pel protagonisme de la Mercè, doncs es va aficionar. Cada any plora quan venen les festes de la Mercè. Doncs escolta, Santa Eulàlia, plora poc, que plogui poc i que sigui una festa lluminosa, solellada, compartida i, escolteu, enamoreu-vos. Enamoreu-vos els uns als altres, de la ciutat, dels carrers, de la festa. Havent fet feina, comportant-nos amb tot el civisme i tot el respecte, però també amb tota l'alegria. Bona festa major a tothom. Visca la Mercè, visca Barcelona.